El matí de Catalunya Ràdio. Volem fer balanç avui de com ha anat aquest Nadal, però també posar el baròmetre a un dels pilars bàsics de la nostra economia, Miquel Àngel Fraile, secretari general de la Confederació Catalana de Comerç. Senyor Fraile, bon dia. Hola, bon dia. Em deia que la setmana passada va anar molt malament i aquesta setmana bé. Bé, els Reis estan funcionant força bé, però els 15 dies de desembre últim van ser empunxat. Aquesta és la realitat. Els diversos missatges que van sorgir respecte a les pagues dels funcionaris, després de l'IRPF, el nivell de confiança que no se supera, els ajustos, ha fet que realment el mes de desembre, que pensàvem que podíem créixer una mica respecte a l'any passat, tenint en compte que portàvem mesos d'octubre i novembre molt fluixos, no ha sigut així. Vostè va trucar fins i tot a la Generalitat, no? Bueno, vam trucar a la Generalitat per dir, és veritat que no pagareu als funcionaris la paga extra? No, sí que els hi pagarem. Bé, doncs, efectivament, però clar, aquests missatges intranquil·litzen, no? I realment han cobrat, no?, pràcticament la totalitat, no? Però, clar, estem parlant de la primera empresa de Catalunya. Són 230.000 treballadors que, d'alguna manera, quan això passa a nivell dels funcionaris, la resta de la població diu, carai, això, algo passa, no? Segons la Fundació Barcelona Comerç, es preveu que després de les festes tanquin a Barcelona el 8% dels establiments. El petit comerç resisteix més, té una capacitat d'adaptació més potent, té la plantilla, em sembla, molt ajustada. Sí, però ja veu el que pot passar ara amb la liberalització dels horaris. Catalunya, ja ho han dit, no aniran per aquest camí. Perquè el nostre model no és de gran superfície, sinó de petit comerç. Ni a Euskadi, ni a Balears. Hi ha una... Jo ja ho he explicat moltes vegades, no? Entre la percepció i la realitat, la veritat és que a vegades pensem que hi ha limitació i tenim uns horaris molt amplis. I hem de fer alguns ajustos? És possible. Però també la conciliació laboral i familiar i altres aspectes nostres fan que no sigui necessari. Miri, el dia 6 i el dia 8 de desembre, sí, el comerç podia obrir. I vam obrir. I, en canvi, no vam tindre clients. Molta gent passejava i no comprava. Si tant... Estarà amb la línia Rajoy de que cal eliminar els ponts. Bueno, els ponts, en tot cas, ajustar-los. Perquè, clar, home, passar-los el divendres, no. Però el dilluns sí que és raonable. I evidentment, hi ha festes que són molt tradicionals, que caigui el dia que caigui, no es pot canviar. El dia 6, el dia 6 de gener, sí, o Sant Joan... Però, clar, el 8 de desembre per nosaltres no té la rellevància que té, per exemple, la millor Andalusia. Mm-hmm. I el dia 6 de desembre la Constitució és un acte més polític que, personalment, no parlo com a confessió com a Catalunya, podria ser un dia laborable. Bona notícia és que arriben les rebaixes. Home, alguna cosa podem dir en aquest sentit positiu, clar. Però no n'hi ha hagut d'encobertes durant aquests dies. El que no estaria bé és que aquell producte que ha estat el 20%, per exemple, de descompte el mes de desembre, ara a rebaixa estigués al mateix percentatge, no. A les rebaixes està, de veritat, tot l'establiment amb un descompte superior a aquest que ha pogut fer-se el mes de desembre. I si s'ha fet és perquè teníem una situació de consum molt fluixa, i calia animar les vendes. I tot i així, no ha anat bé, perquè a més el clima no ha ajudat, no ha fet un fred allò rellevant. Conseqüentment, estem en una situació que es presenten rebaixes, bueno, amb uns productes per poder escollir amplíssims i amb descomptes des dels primers dies del 40 i el 50%. Un cap de setmana, que és un dissabte i un diumenge, d'obertura, que pensem i confiem que la gent anirà, perquè hem vist que no han comprat ara, estem segurs que l'oferta que posem a disposició dels clients farà que sigui una bona campanya de rebaixes. Aquí, escoltem Catalunya Ràdio. Bon dia, són les 6 i aquest és el matí de Catalunya Ràdio. Aquí, Catalunya Ràdio. Benvinguts a casa vostra.